Benvinguts al videoblog de crítiques del Bibliunauta. Avui us vinc a parlar de Tiburón, de Peter Benchley. Avui la ressenya serà un xic diferent perquè no vull fer un examen molt crític sobre la novel·la, sinó trencar una llança al seu favor. Tothom coneix la pel·lícula de Steven Spielberg, Tiburón, que va ser la seva segona pel·lícula i que es va convertir en un clàssic en el moment de la seva estrena ja. Realment la pel·lícula està molt i molt bé, té moltes virtuts, és una classe magistral de direcció, però el que poca gent sap és que existeix una novel·la en la qual es basa. El més empipat de tot plegat és que molta gent critica la novel·la dient que és molt inferior a la pel·lícula sense haver-la llegit. Va ser per aquest motiu pel qual vaig aconseguir un exemplar d'aquest llibre i vaig decidir llegir-lo i mirar a veure si era tan dolent com deien. I què ha passat un cop l'he llegit? Que m'he trobat amb una novel·la molt interessant. Val, segurament la pel·lícula és molt millor perquè, com deia, és una pel·lícula de culte, un clàssic, una obra mestra del seu director, que potser a sobre és un dels millors directors de la història. Però la novel·la realment també està molt bé. El cert és que la pel·lícula aprofita alguns elements del llibre i els altres se'ls somet. Per exemple, s'obvia la infidelitat que pateix el protagonista de part de la seva dona. I aquest potser és un dels punts claus que fa la novel·la tan atractiva. I és que la novel·la utilitza el tiburón simplement com una excusa per explicar-nos una cosa una mica més profunda. Però comencem pel principi. La seva narrativa està molt i molt bé, és una típica novel·la d'estiu, en el seu moment es va convertir en tot un best-seller, i ho entenc. És fàcil de llegir, és emocionant, passen bastantes coses, el típic best-seller de l'estiu que ha funcionat tota la vida. Però si comences a rascar una mica i busques al fons, hi ha alguna cosa més. La novel·la parla de caçar un tauró, però la veritat el que ens diu és el punt en què viu la masculinitat en aquell moment. Si ens remuntem als 70 per entendre la novel·la, que és el moment en què es va escriure, entendrem moltes coses. Els models masculins fins al moment havien sigut personatges com John Wayne als Estats Units. Però després de la revolució dels hippies, tot havia anat canviant i ningú sabia exactament què era un home. Qui era més home en aquell moment? Algú que portava el cabell llarg i barba? Algú que anava ben afaitat i amb el cabell enclenxinat? I a la novel·la es tracta concretament això. Què és un home? A la novel·la ens trobem exactament això. Un home que no sap cap a on tirar. Quin model seguir? Quina ha de ser la seva conducta? Té problemes a casa. Té problemes a la feina. El poble està en contra seu. I per ajudar-lo a caçar el tauró apareixen dues persones completament diferents. Per una banda tenim el pescador, un llop de mar de tota la vida, que és el prototip de mascle que hem vist fins ara. I per l'altra banda tenim un jove amant de la naturalesa que té una visió molt més hippie de tot plegat. Ell no té cap creença, no creu que l'home és superior a les bèsties ni que les bèsties tinguin que ser superiors als homes. Està en un punt mig entre tots dos. Aquesta visió de la novel·la, la veritat és que em sembla que ha passat bastant desapercebuda. I m'estranya perquè hi ha novel·les molt importants que tracten aquest tema i que són super reconegudes. En canvi, aquesta potser, al ser una novel·leta, simplement entretenir els seus lectors, no acaba de lluir tot el que llueixen altres novel·les amb autors molt importants darrere. A més, al convertir-se en un blockbuster la seva adaptació al cinema, encara li ha restat més punts. És una llàstima perquè molts llibres de lectura fàcil, en realitat, amaguen un tema molt important tot darrere. Però bé, suposo que el senyor ja devia quedar content quan devia veure els calés que cobrava per l'adaptació. Però això sí, deixeu-me que repeteixi. Si teniu l'oportunitat, llegiu aquesta novel·la i veieu què s'hi amaga darrere. A més, també us podeu entretenir a buscar les diferències entre la novel·la i la pel·lícula. És més, quan acabeu de llegir la novel·la, segur que correu a mirar la pel·lícula de nou. O al revés, quan torneu a mirar la pel·lícula, tindreu ganes de llegir el llibre per descobrir si realment tot passa així. I és el moment de valorar la novel·la amb les estrelles habituals i li dono 3. I ara és quan us estireu dels cabells i dieu, tant defensar la novel·la i només li dono 3 estrelles? Bé, he dit que estava i l'he defensat. Què més voleu? Però en tot moment, que quedi clar que ningú s'esperi trobar la gran novel·la americana que li canviarà la vida. Simplement una lectura entretinguda i amb un rerefons interessant. Fins la propera!